Hola. Avui fa un fred, però bueno, ben abrigades i al soler s'està superbé. Bueno, jo avui el tema que he triat, de passo vos grave a la meva xica, el tema que he triat és com treballe. Com treballe. Jo m'he quedat pensant en aquest títol i he pensat, serà una pregunta retòrica, com treballe? Per tant, bueno, com treballe? Pues aixina, vull anar a fer la compra, aprofitant que este matí no tenia ninguna cita, i al tornar, pues, com encara és relativament pronte i ja he fet el dinar, pues hem parat a prendre solet. I així treballé mateix. Com treballe? Me referisc sobretot al meu treball com a psicòloga. Però bueno, és que no me puc partir. Soc psicòloga, soc mare, ma mare no me llava la roba ja. I bueno, faig moltes coses a part d'això, a part de la meva consulta. Com és la meva consulta? A veure, la meva consulta no... té una taula i arrimar, una tal, que a vegades mos assentem per a formalitzar alguna cosa, tal. Però bàsicament treballem en unes butaques, sentades, com tranquil·lament, no? Intentant donar una atenció més propera, que la persona estiga còmoda, perquè la majoria de vegades quan venen al psicòleg és perquè tenen un malestar emocional, no? Una preocupació que els preocupa, vamos. I no és com quan vas al metge que te fa mal algo i vols que te cure el metge. Jo no xite a ningú en una camilla, ni l'esculte, ni res. Per tant, tampoc soc una advocada, que són coses més de papeleo i tal. Per tant, vaig decidir ficar així unes butaques, no? Treballe per cita prèvia. Una persona pues, me contacta amb mi mitjançant el D3Salut o per internet, per telèfon, senyals de fum. Senyals de fum encara no controlem molt bé, però bueno, tiempo a tiempo. Contacten amb mi i queden, diuen, mira, pues puc pues jo què sé, el dissabte de matí, o el dilluns de vesprada, o el dimecres de matí. A quina hora? Pues a les 10. Pues a les 10 no puc, pues a les 11. Vale, pues a les 11. I quedem. Venen i estem una horeta, pues veient a veure què és el que li preocupa, què voldria canviar, i li explique com podríem canviar-ho. Si no ho tinc clar encara, perquè necessitem més dades, pues seguim parlant, la persona pues, me conta com ha sigut la seva vida, com és la seva vida actual, quin recolzament té, què és el que fa bé, què considera que fa bé, per a poder tirar des d'ahí. És important saber el que ja funciona bé i què és el que... I d'això, què és el que vol canviar. I els psicòlegs som agents de canvi. Quin aire fa, jo, com ese monyo. I això, els psicòlegs som agents de canvi i ajudem a que la persona puga millorar, puga créixer, no? Tenem casos pues, d'intel·ligència emocional, com per exemple que no se suporte tindre por o que no se suporte un patiment, algo que els provoca tristor, com siga un dol, la pèrdua d'alguna situació que estaven a gust i l'han perdut, no?
no només quan se mor algú, sinó pèrdua del treball o la pèrdua d'una relació de parella o una relació d'amistat o que se duguen mal en algun familiar. Bueno, n'hi ha molts drames, no? Cada persona té lo seu. Que de fet, quan uno està mal, a vegades se senta soles i creu que és l'únic que li passa això, que a la resta de persones no tenen aquests problemes. Inclús he trobat gent que diuen, jo és que estic bé, tinc faena, tinc parella, els meus fills són meravellosos, i jo no me sent bé. I se senten mal perquè se senten mal. O sigui, això també ho treballem, no? Moltes voltes és perquè necessiten una reeducació del pensament, de la forma de parlar-se, una revisió del seu autoconcepte, de com els va la vida, no? I realment en unes quantes sessions poden tindre algo clar de què fer, com reenfilar lo que els provoca insatisfacció, com crear una nova meta que els il·lusione. I la veritat és que jo cada primera sessió, cada cas que ve nou, per a mi és un honor, perquè pense que obrin les seues emocions a una persona desconeguda. Jo dic, pense que estos vídeos precisament poden ajudar a trencar el gel, que no siga una persona desconeguda, no? Que puguen dir, doncs mira, abans de parlar en ella, mira els seus vídeos, coneix-la, a veure què diu, perquè jo què sé, jo m'he trobat també amb persones que no els he paregut una persona suficientment preparada, perquè soc jove, perquè tinc 8 pelos, jo què sé, perquè me ric molt. I per això pues, decidíssim buscar una altra persona. Genial, o sigui, com vaig parlar l'altre dia sobre el rapport, era això mateix, la relació de confiança entre el client i el terapeuta. Per tant, la persona té que buscar algú que se senga a gust. Jo ho intente, però jo sé que ningú és todopoderoso i que no vaig a caure-li bé a tot el món. De fet, inclús jo mateixa, en el meu interès de creixement personal, pues faig autocrítica i pense en què puc millorar. I bueno, jo sé que d'ací uns anys diré, estic loca, jo gravant-me pel carrer enmig de la plaça, així passant la gent i sentint-me parlant a soles, no està bé. Però què passa? Que no sé quan gravar-me, si no. Perquè no sé, jo com en casa no me sent a gust parlant així al públic, no? Perquè a casa, perquè la meva intimitat, vaig en pantufles, vaig en batí. I bueno, per això és la broma que he fet al principi de que jo mateixa me burlava d'aquest títol que he ficat al tema de com treballe. Doncs això, com treballe. Esta com me deixa treballar? Bueno, doncs tinc moltes ajudes. La meva parella, son pare, fa el 50%, té el 50% de responsabilitat en la criança i ell ho assumeix. I també la meva cosina Alicia, que moltes vegades me veu, ja t'ha vingut. La meva cosina Alicia també m'ajuda moltíssim a cuidar de Marina quan jo estic en la consulta. La germana de Quique, Gemma, ma mare, un poquiu, perquè ma mare no pot acatxar-se i sentar-se en terra per a jugar en ella. Les meves ties. No n'hi ha xiqueta per tots. La veritat és que tinc moltíssima sort i jo estic feliç i agraïda i no sé com pensar-los, no? Tot el que fan perquè jo puga ser mare i treballadora a la vegada. Crec que és això. Cada persona hauria de tindre la sort de poder tindre al seu voltant una xarxa de recolzament, no? I crec que és vital per a poder tirar endavant.
Bueno, i està sí el directe d'avui perquè esta xiqueta no me deixa i se'n va del parc. Bueno, moltes gràcies per veure'm i ens vegem els dijous, demà. Vinga, adeu!